les dades a Rubí mostren una molt bona tendència quan els principals indicadors que preocupen a la ciutadania en aquells delictes que més preocupen, i a més hi ha tres elements que ho defineixen així: la disminució dels fets, per una banda, però també al mateix temps l'augment de la resolució policial, és a dir, la bona feina policial, i l'augment de les detencions. La Junta ha deixat veure una molt bona coordinació, tant de la policia local amb els Mossos d'Esquadra com amb la resta de cossos de seguretat. Actuar de manera preventiva i anticipar-te, i no només fer-ho de forma reactiva. El 50%, per exemple, de les intervencions de Mossos d'Esquadra han estat planificades, preventives, no? I això és molt important perquè vol dir que tens la capacitat de, a partir d'aquest contacte directe amb la ciutadania organitzada, amb l'Ajuntament, la unitat de proximitat que heu creat des de l'Ajuntament, que crec que és una molt bona notícia, doncs permet treballar amb més garanties d'èxit, però a construir aquest marc de confiança, aquest marc mental de confiança dels ciutadans i les ciutadanes en les seves institucions, la més propera a l'Ajuntament i en aquest cas en els cossos policials i de mediació comunitària, doncs crec que és un repte que a Rubí s'està fent amb molt bona nota.